Els escacs, que jo trobo que és de lo més difícil. Jo les dames encara, els escacs. Doncs aquest youtuber es passa tot el dia a Barcelona jugant als escacs de forma ràpida i amb la cara tapada i doncs té milions de visualitzacions. El rei dels escacs, em sembla que li diuen. El rei dels escacs. Sí, exacte. Doncs bé, felicitats a la gent que juga als escacs. Avui és el vostre dia. Canviem de tema perquè volem parlar amb la Dolors Arroyo. Què tal, com estàs? Benvinguda. Què tal, Dolors? Molt bé. Últim dia avui també per tu. Sí. Tornem al setembre, això sí. I tant. Parlem del Feng Shui avui a un centre d'estètica. Sí. Avui, no? Com que era l'últim dia, dic, va, anem a portar un cas i així també podrem anar entenent més cosetes. Perfecte. Clar. Molt què bé. Passa? Què passa en aquest centre estètic? Bueno, aquí, al principi, ens van trucar perquè, bueno, era un negoci que feia més de 20 anys que hi era, que hi és, bueno, de fet. En aquell moment ens van trucar sobre el 2018 i durant un temps va anar tot bé, però el que va començar a passar al cap d'un temps és que les coses no anaven bé. Llavors, què va passar? Que van entrar era amb una guerra de preus. Van ficar negocis similars al voltant, el lloc estava molt ben ubicat, està al barri de les Corts, però molt ben ubicat, però va començar a baixar preus, a baixar preus, a baixar preus. Què els va passar? Que ells tenien un producte de molt bona qualitat, de tipus vegà i altra tipologia de productes, perquè no només feien serveis d'estètica, per dir alguna manera, sinó que també venien algun producte. I clar, al final, la cosa els va quedar que no, que no guanyen, no guanyen diners. Llavors, una mica, dintre del seu desconeixement, algú els va recomanar per què no proveu això, no? Ens van trucar i llavors vam analitzar a l'espai. A l'espai, a el que és en el Feng Shui, ens vam trobar que era un mapa invertit. I és un mapa de període 7. Què vol dir? Nosaltres, els períodes en Feng Shui es divideixen en 20 anys. Quan es va crear aquest local, o sigui, quan es fa l'edifici, l'edifici neix en període 7, que és entre el 1984 i el 2004. Val? Però del 2004 al 2024 canviem el 8 i ells ja segurament ja comencen a notar canvis. Canvis perquè és un mapa invertit, que això vol dir que està al revés, i com que és un local que només té entrada per una banda, vol dir que és difícil potenciar els 8 punts cardinals. Uau. Analitzem també i veiem que prosperitat en aquell moment era molt difícil fer-la arribar. Tenia un raconet molt petit, molt petit, molt petit, amb una façana que si l'activàvem amb una font podíem ajudar a activar aquesta prosperitat. Tot i així, els hi vam proposar si era possible fer un canvi de local i evidentment no podien per la situació que tenien i vam dir, bueno, doncs anem a intentar fer canvis. Què els havia passat? Que al final s'havien convertit pràcticament en un magatzem de producte. La gent ja no reconeixia, no visualitzava, no entenia, ells no sabien comunicar que feien una sèrie de serveis. I a la part de l'altell tenien diverses cabines on donaven serveis. Però la gent entrava a comprar doncs, una espuma, unes gometes per la nena... Com si fos una botiga de... i ja està. Llavors, clar, van acumular també tant de producte, val? Que va arribar a un punt que tenien lineals a banda i banda de tota la botiga i van començar a emmagatzemar, Recordeu, a l'ordre i al buit, que sempre en parlem, doncs aquí doncs estàvem amb un mapa que estava vibrant amb mala energia, que estava fora del seu període, que no tenia prosperitat i a sobre li afegim elements que el que fa és bloquejar. Anem a veure... Això em sembla molt fort, perquè al final estem jugant amb els ingressos d'un comerç, vull dir. Sí, si no està ben situat i la gent no capta el missatge d'aquell negoci, pot arribar a tancar. Exacte. No? Llavors, penseu que el Feng Shui, ara ho veureu amb els exemples, perquè quan veiem les fotos veureu que al final la gent pot pensar, pues mira, només han fet decoració. No hem fet decoració. Mira, veiem aquesta primera foto, aquest per exemple. Aquest és l'abans. Això és el després. L'abans, per respecte, no el posem mai. Però jo us explico. Aquesta botiga era de color blau, vale? Tota blava, i aquest lineal que veieu de producte estava replicat a les dues bandes. Ah, vale, banda. Llavors, tenien aquest servei de manicura, tenien una noia que feia manicura, al racó de tot, i com que se'ls havien posat tres espais de manicura al voltant, estaven cobrant, em sembla que havien arribat a baixar 10 euros la manicura. Carai. Només us dic que ara els estan cobrant només unes mans senzilles, les cobren quasi a 30. I tenen 5 persones fent manicura. O sigui, perquè veieu el canvi. Val? Què ens deia aquest mapa? Ens parlava també de persones que volia atreure persones amb poder adquisitiu. Què van fer? Que com van començar a baixar el preu i a posar oferta amb això, oferta, que no... tots aquests clients que, en teoria, aquest espai atreia, pues, la gent, clar, li generava rebuig. O sigui, imagineu el que és l'energia. I, a més, tot aquest producte que veieu col·locat està col·locat estratègicament per colors i per marques. Ara t'ho anava a dir, es veu daurat,
Sí. Taronja, es veu per cultures. Exacte, o sigui, vam agafar... Es veu bonic. Molt, sí, sí, va quedar preciós i realment vam fer un esforç en canviar-ho tot. Val? Nosaltres els hi vam marcar les pautes i llavors, penseu que aquest producte també vam eliminar les marques més econòmiques. Ah. Perquè també vam estar analitzant realment per veure quin producte trèiem i què no. Perquè, clar, si elimines el 50% de lineal, evidentment, has de treure el producte. No. I llavors, com que es volien enfocar molt al producte vegà i, bueno, més respectuós... Més natural. Exacte, doncs vam dir, va, llavors anem a col·locar-ho estratègicament. A part, heu de pensar que el centre d'estètica es relaciona amb l'element fusta, que és el número 4. Mm. Que el número 4 representa a un adolescent jove, esvelta, vella, no? O sigui, la bellesa, que és, per això es relaciona amb això. Per tant, és un mapa que ens demana metall i terra que va en contra. Uh-huh. Per això hem d'equilibrar sempre aquests elements. Uh-huh. Si us fixeu, els tons són tons de color terra, o sigui, així, les fustes són molt claretes i les parets són molt blanques. Sí. Clar, tenien un blau aquí, imagineu-vos tot blau, clar, com el blau que teniu vosaltres, una mica similar, o sigui, tot blau, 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 blau. Clar, això carrega molt, sembla un veterinari. No, clar. Llavors, ni l'estratègia de màrqueting estava ben feta, sí, sí, perquè, o sigui, realment... No, Déu-n'hi-do. La gent amb tot no el respecte amb a la gent, respecte, eh? Però a vegades sí, no, sabeu què passa amb molts negocis? Que quan portem anys vivint en un lloc... T'acostumes, sí, no? I ho veus molt. Deixes de veure el que pot veure... Passa el mateix amb les olors. Sí, correcte. T'acostumes a les olors a i, clar... I les llavors, parelles. Exacte, sí, sí. T'acostumes a tot i és una merda. Ja està bé, home, la rutina. Deixem-nos de tonteries. Deixem-lo fora. Vinga, aire nuevo. Vamos a l'altra foto. Aquí veiem la aquest manicura. Punt, el aquest la punt manicura. És molt important, perquè ells ho tenien de tal manera que no era visible. Llavors vam separar el que eren mans i peus. Val? Clar, però tu aquí veus que això va malament i tu els hi dius que ho... Com distribuir-ho, no? Exacte. Nosaltres, per una banda, el que fem és un anàlisi. Aquest anàlisi, evidentment, el fem a través dels nostres software, el software que jo tinc de Feng Shui, la brújula, fem una medició també amb varetes per veure si hi ha angiopaties. Intentem que ens expliquin el menys possible, sobretot per no condicionar-me, però bueno, jo els hi vaig començar a fer preguntes, els hi vaig preguntar si tenien problemes entre el personal, també em deia que tenia molts problemes de rotació de personal, que constantment hi agafaven baixes. Mm-hmm. Bueno, vaig fer tres o quatre preguntes, tres o quatre, no, unes quantes, per detectar si aquell mapa, com s'estava manifestant aquell mapa, què és el que estava activant dolent. Val? Uh-huh. I a partir del que tu veus, analitzes i llavors corregeixes. Clar, el fet de ser interiorista, evidentment, em dona més també moltes clar. Eines perquè jo li estic fent unes propostes decoratives. Evidentment, ells simplement el que van fer va ser executar. Clar, li uneixes les dues exacte. Coses. Exacte. Ells em deien, ostres, Dolors, doncs a mi m'encantaria, per exemple, ella era una persona que li encanta el maquillatge i que es veu que era molt bona i feia cursos. Dic, ja, però és que això ho hem de posar en algun lloc. O sigui, deia, diu, no, ho faig en aquesta cadira quan ve. Dic, però és que això no pot ser. Llavors, si us fixeu al costat, hi ha com... Ah, zona de maquillatge, sí. Com un camerino. Sí, com una cadira de barber. I allà ella, o sigui, no només feia formacions de maquillatge personal, per diari. Sí, sí, sí. Però que inclús alguna núvia li havia arribat a preguntar. Clar, llavors, servei. Clar, vam activar aquest servei, això. Per ella, o sigui, no sabia com comunicar-ho. I això ens va servir molt per activar-ho. I justament aquest racó ens demanava aquest element de bellesa. Val? O sigui, és el que us dic, tot està estratègicament posat. Inclús el producte, els preus, van desaparèixer qualsevol... Jo els hi vaig ensenyar que això s'ha de fer a la majoria de negocis. O sigui, el tema oferta ha de desaparèixer. Una cosa és una promoció... Es valoritzes el producte, totalment. No? Si tu tens un producte molt car, que resulta que per lo que sigui pues, l'has de treure perquè si és un producte vegà caduca, clar, o sigui, no li pots posar oferta. El que has de fer són promocions, no? Clar. O sigui, vam al final fer molts, vam donar molts missatges i molts punts claus perquè poguessin activar. I llavors, doncs, bueno, doncs, com veieu és això, aquí vam canviar, vam treure els peus també del mateix lloc, perquè si no, clar, és un local molt petit i al final estaven allà sentats, clar, no? Clar. Amb els peus així, i era com, no, això clar. Ha d'anar més al final... Clar, ha de tenir més intimitat. Clar, més intimitat, és com, no sé, una perruqueria, no? Quan les senyores li fan les metges o el rentat, no la posaràs a l'aparador. Clar. És que és de sentit comú, oi? Clar, és de sentit comú moltes coses. Sí.
Doncs d'això es tracta, no? I després hi ha molts detallets, aquests quadros estan estratègicament posats, són una cura, les tovalloles que es veuen al darrere de color taronja són una cura, els cistells de vímet són una cura, el cubell de fusta és una cura, o sigui, cada color, cada cosa no està res per casualitat. Ja. Tot el que fa és estar activant aquella combinació que, o sigui, us dic combinacions, però bueno, perquè són combinacions numèriques per nosaltres, val? I el que fem és això. I després també vam treballar el despejar. Què ens passava? Que hi havia molts bloquejos en aquesta botiga. La façana, o sigui, quan tu entraves, això és la vista des del mostrador, per dir d'alguna manera, des de dintre hi havia un element aquí, un altre de promoció aquí, un altre no sé què. Clar, tu al final, un local tan petit, el que has de fer és obrir. Clar. És obrir perquè tot respiri. Cobrir la llum, no? Sí, perquè tot respiri. I també vam posar-hi plantes per activar, tot i que és element fusta, però les plantes, com vam explicar el dia de les plantes, són elements que tenen una funció energètica i el que fan és netejar. Val? I llavors, doncs, bueno, a part d'arreglar-ho i deixar-ho bonic, doncs és això. Vam no, és que queda molt xula. Sí, ara veurem, no sé si hi ha les cabines, em sembla, també ara venen després, si podem passar a la següent imatge. Aviam. No recordo si... Exacte. Les cabines. Les cabines, n'hi ha dues, de fet, em sembla que hem enviat dues fotos, perquè, si us fixeu, tenen un missatge, també. Val? Les cabines abans eren de color blau, sí. Vale? Tot el sostre també era... El sostre també? Era molt fosc. El sostre era com més blau clar, val? Llavors, quan tu entraves, jo li vaig... és una cosa que li faig sempre al client, no? Quan un té una botiga, li he dit, algun cop t'has posat en la posició del client? Algun cop t'has estirat en una perruqueria, t'has sentat i t'has fixat què veus? T'has estirat a la camilla per veure què veus quan estàs cap per amunt. I clar? No. I cap per avall, també. Quan clar, una, clar, un també, lloc d'aquests de massatge, algú s'ha ficat? O sigui, és molt important veure què veu el nostre client, no? Perquè quan tu entres i veus això, la teva sensació ja és una altra. Ja és de tranquil·litat. Exacte. Ja és de... Em faran un tractament. Estic en bones i em mans. Faré una becaina. No? Exacte, sí, i ara, a l'ordre, veus? Si veieu aquí, canvia la manta. Dóna'ns l'adreça que volem anar. Sí, fa molt bé. Jo hi he anat moltes vegades. I, de fet, ho fan... si us fixeu aquí, el color de la tovallola és diferent. Clar, marró. Perquè a un ens demanava aigua i l'altre ens demanava terra. Ah, val? Va, llavors jugues amb el color. Exacte. I llavors, depèn del que necessitis desar o guardar, sempre busquem també dotar de mobiliari, i del mobiliari necessari, els cistellets. Clar, hi ha coses lletges. Si jo tinc un paquet de Kleenex o unes tovalloletes... O si no es sé veu, què, queda lletge. Si no es veu, no queda. És com la paperera d'estar amagada, sempre. Clar. O sigui, al final és un element que té xà, com dèiem, no? Busquem el xí, no el xà. Pues, hi ha moltes coses i moltes estratègies que es poden fer que tenen molt a veure amb el màrqueting, perquè el feng shui i el màrqueting és que van super de la mà i el que ens donen és aquest resultat. I, bueno, de moment ells estan aquí i van ampliar personal i tenen per moltes tant, millors. Per tant, l'èxit del Zero que te la porta gràcies al feng shui, podríem dir. Que sí, bé. El feng shui també... El feng shui, al final, el que provoca és un canvi de mentalitat. O sigui, quan tu et fan saber una sèrie de coses, o sigui, els missatges que ens transmet el feng shui, al final el que et fa reflexionar de què estic fent bé, què no estic fent bé, què puc millorar. La façana també, bueno, la vam despejar completament. Sí, al final és com quan vas a casa d'algú, no t'ha passat que estàs com còmode, que dius, ai, sí, això, vinc és aquí, que visito molt. I me'n vaig. No? En canvi, molt. En altres cases que dius, però, clar, escolta'm, estaria aquí hores. Sí, però Elena, a casa és una cosa, perquè no, allà hi a vius. A casa d'algú. Sí, a casa d'algú hi vius, o vas i marxes, però és que un negoci, el propietari s'està jugant al seu pa. Això et dic, que si notes en unes cases... I els dels seus treballadors, és que és molt heavy. Imagina't. No, clar. Sí. Clar. Doncs ens quedem amb aquesta imatge, un cas de feng shui que ha sortit bé, podríem dir, no? Sí, la meva pregunta ja per acabar és econòmic fer un canvi tan dràstic d'aquest negoci? Perquè al final és un canvi de mentalitat i un canvi de aquest decoració. Aquest negoci, et dic el pressupost que va invertir, no van, o sigui, ells van fer un relooking, per dir d'alguna manera, o sigui, van pintar parets, van, sembla que van una teja d'imatge, no? Paviment. Em sembla que no van arribar-se a gastar ni... Estaven en torn dels 7 o 8.000 euros. Oh, ostres, doncs està superbé. Perquè el canvi és brutal. Clar, és un tema, això sí, evidentment, es van posar ells, ho van fer amb gent... O sigui, també no és el mateix quan contractes una empresa darrere, no? Bueno, però que ha quedat però que molt pots bé. Pots fer coses, o sigui, sí. Al final... A veure, que tu i jo diem, no està malament, però no els però tenim. Jo ara no els podria pagar. Però, bueno, però que no, però és una inversió, penses, al final, un negoci. Que penses en alguna que pot ser caríssim. Però us faig una pregunta. Si jo ara vinc a casa vostra... Però si jo ara vinc a casa vostra, tu em dius, Dolors, va, vine un dia a casa meva. Sí. I jo et dic, ostres, doncs això tal, això qual, això li hauries de donar una altra imatge. No has de gastar diners.
a vegades és que es moure quatre cops. Són ganes, no, clar. Són ganes. I també és que dir, ostres, doncs mira, m'està dient la Dolors que aquí aniria bé potser un color d'aquest to. Doncs pues, ostres, em lio un dia i pinto. Sí, sí, clar. Sí, sí. O sigui, al final... Al final són ganes i ganes d'estar bé. Sí. Clar, i aquí és el que tu dius, s'estan jugant els diners d'un negoci, tancar o tirar endavant. Sí, sí, sí. Val? I això igualment s'ha de fer. A mi em sembla molt important. S'ha de renovar. Sí, sí. S'ha de renovar sempre. Exacte, doncs ens quedem amb això. Gràcies, Dolors. Molt bé.